Hace unos meses el ayuntamiento de Yukmouthio compró y cedió la antigua fábrica de calzado Yanco para que la Consejería de Salud de Balear construyera un nuevo centro sanitario. Pero ahora, desde la Consejería, han indicado al Ayuntamiento que para aceptar la cesión el solar tiene que estar limpio, es decir, sin ninguna edificación. Nos sentimos maltratado por salud pero que no se preocupen, que entre todos los vecinos pagaremos el arribo del SPA porque sí que tener un pack aquí nosotros. per no han mirat els colors polítics, però per desgràcia altres puestos sí que els han mirat i com que això és una cosa que quedarà feta, l'Ajuntament de Llumajor han decidit que el tomarem nosaltres, els entregarem tot net. El coste de la demolició serà de... 170.000 euros, però com que era un pressupost que nosaltres teníem previst d'un milió de 100.000 euros pues PAC i mos va sortir per 970 i pico, han tingut aquest dobles per poder fer-te arribar. La intenció municipal és que el derribo se haga ràpido per no demorar els plazos. Pues a la nostra part farem tota la via que poguem, perquè ja estem traient la licitació, ja estem fent tota la via. No crec que pugui dir que aquest any, perquè els papeleos el de la contratació de l'estat és un desastre, en tres mesos o quatre, ja, jo m'agradaria ja antes de Nadal que les màquines entrassin i, i ho tirassin per avall. De... El nou centre de salut de Llucomajor será cinco veces máis grande que a la actual e tendrá 30 consultas.